L'Assemblea Nacional Catalana a les Terres de l'Ebre complís 10 anys i ho celebrarà amb una diada xerta al poble on va néixer l'entitat. Serà este dissabte, dia 19 de març, i començarà a les 10:15 del matí amb la presentació del cartell commemoratiu i de l'exposició de cartells de l'ANC d'esta dècada de vida. L'Assemblea té la voluntat així de recuperar les trobades presencials després de 2 anys de pandèmia. I ara ho commemorem, recordem, l'acte és per trobar-nos antics companys, nous companys, recordar el passat i presentar un futur. Este és el motiu. L'Assemblea ha estat sempre un moviment del poble per al poble, respaldant el govern per cap a la independència de Catalunya. Sobre un fons groc molt característic del nostre moviment, observaran que hi ha una tela que s'està teixint i que encara hi ha un gran buit, no? Les persones que són d'esta terra ràpidament visualitzem que aquest buit s'està teixint, diguéssim, el que són les Terres de l'Ebre, no? Hi ha uns fils una miqueta esfilagarsats. Què significa això? Significa que les Terres de l'Ebre ens estem organitzant, estem teixint les Terres de l'Ebre dins de la futura República Catalana. La jornada continuarà a les 11 del matí amb una conferència de l'historiador Agustí Alcoverro titulada L'Assemblea Nacional Catalana a la història recent de Catalunya. Més tard tindrà lloc una taula rodona i un debat amb la presència de la gent de Pelusia, Blanca Serra i Pere Pugès, i clourà la jornada la presidenta. Des de l'ANC han animat a tothom a inscriure's prèviament.